Fa uns mesos, l'Autoritat del Transport Metropolità va decidir incloure 6 municipis del Vallès a la tarifa plana metropolitana. Això volia dir que els seus usuaris passarien a pagar només una zona per anar a Barcelona. Per a alguns terrassencs, això és un greuge comparatiu més en el sistema tarifari integrat en relació a altres municipis de la comarca i han decidit constituir-se en una plataforma per aconseguir una vella reivindicació, que Terrassa passi a formar part de la zona 2. Terrassa Zona 2 fa escassos dies que està operativa, però ja ha aconseguit cert ressò a través de les xarxes socials. Aquest dimecres han fet una primera reunió al Bauhaus, on s'han afegit usuaris indignats que creuen que el que paguen per anar a estudiar o treballar no és just. Trobem, per exemple, que la línia de ferrocarrils cada any des de Terrassa a Barcelona mesura 33 quilòmetres, una miqueta més, i de Sabadell a Barcelona també mesura més o menys el mateix, i Sabadell és Zona 2, Terrassa Zona 3. Els impulsors d'aquesta nova plataforma creuen que és hora que els usuaris agafin la bandera reivindicativa perquè creuen que, fins ara, els partits i les institucions no han estat a l'alçada. En veure que la situació de Terrassa no ha canviat i bueno, sabem que hi ha hagut altres moviments o altres grups de gent que han intentat portar la demanda cap a les institucions i aquestes no li han donat una sortida política, doncs ens veiem en la necessitat de generar projecte, de generar ciutat i a més en el moment que estem. Som conscients que el 26 de maig tenim unes eleccions municipals i bueno, volem que aquesta demanda sigui d'importància a l'agenda política de la ciutat. Terrassa Zona 2 ha obert una recollida de signatures a change.org, on ja han firmat més de 13.000 persones. La seva intenció és fer noves reunions per aconseguir més adhesions i determinar accions de protesta.